Molt bones, benvinguts al Suc de Pinya, un programa de Canal Marrec. Soc en Coro i avui estem amb en Sebastià Morató, president de Marrecs, i amb la Iruna Rigau, cap de colla de Marrecs. Molt bones. Avui és una xerrada entre les dues noves juntes, encara que, Sebastià, tu repeteixes, però amb una petita remodelació, i Iruna, tu t'estrenes. La pregunta, com us ha portat a ocupar aquests càrrecs de compromís i tanta responsabilitat? Bueno, en el meu cas, com bé deies, és el segon any, la segona legislatura, diguéssim, d'estar al capdavant de la colla, i la decisió ha sigut de tirar el projecte endavant, no? Es va començar aquest projecte amb la nostra candidatura fa dos anys enrere. Sí que és cert que ja fa anys que s'estan fent les feines ben fetes, quasi a partir de 2010-2011, es va començar un projecte molt interessant per fer créixer la colla i sortir de l'enjocar, entre cometes, on estàvem i anar creixent, i s'ha de seguir aquest camí i aquest projecte. I les ganes de ser-hi són, sents el respaldo de la colla i és el més important, no? Les ganes de treballar per part de Junta i dels que estem al capdavant hi són, però sobretot és tenir la confiança de la colla, no? I en aquest cas crec que tenim tant la Iruna com jo tenim la confiança de la colla i les ganes de treballar hi són, per tant, pit i collons i endavant, endavant. Iruna, tu t'estrenes com a cap de colla. A més, al món casteller no hi ha gaires dones que siguin cap de colla. Això per Marrecs també és la primera cap de colla de la història de Marrecs. Sí, no li donaria massa bombo això tampoc. Penso que homes o dones som tots vàlids per fer-ho. I en tema de responsabilitat, també no em sento tant de responsabilitat perquè penso que és algo molt compartit. Compartit amb Junta, compartit amb tècnica i compartit amb la colla. O sigui, tots busquem el mateix i tenim un mateix projecte. Els que estem al capdavant ens toca guiar-lo, però no penso que tingui tanta responsabilitat. Evidentment, s'ha de donar la cara, evidentment s'ha de guiar, s'han de pensar les coses, però és més la feina del dia a dia, de portar les coses preparades, que penso que ho estem fent molt, i amb la gent que treballes, la confiança, l'entendre't i el anar fent. Tinc confiança plena amb la gent que treballo. Llavors, és algo molt compartit, i si es fa amb ganes i es fa amb energies i tota aquesta cosa de la responsabilitat, crec que queda molt a part. L'important són les ganes de tirar endavant. La màxima ambició fent aquesta tasca per part de la cap de colla? Bueno, és que a mi, bueno, crec que sí. Crec que és una ambició que hem de tenir tots, no? Però sí que ens hem proposat un repte molt gran a nivell de colla, que és sobretot social, fer unes bases molt fortes, créixer de la base, que totes aquestes coses, com bé ha dit en Sebastià, no? Fa molts anys que vam començar a tirar per aquí. Això ens va preocupar molt quan vam estrenar aquest local, quan vam obrir les portes amb la Junta i la Tècnica d'aquell moment. Es va mirar molt del creixement social, de la base, dels socis, de com fèiem aquest creixement, quin model volíem seguir. I són coses que ara, tot i tenir una base molt ben feta, una base social molt més àmplia, ens estan tornant a preocupar. No? I preocupar-te per aquestes coses que t'han fet créixer tant fa temps, hòstia, dona molt bones vibracions, no? De dir, les ganes hi són, l'energia hi és, estem molt posats, tenim moltes ganes. Ambició, ambició, evidentment, arribar a ser colla de 9 i mantenir-nos com a colla de 8 i sobretot de 8 i mig, portar els castells on faci falta, els castells de 8 i mig és la base. No, l'important d'això és tenir el projecte clar. Com hem dit abans, jo crec que el projecte no és d'aquesta última junta o de la penúltima junta, és d'un projecte de fa temps que va començar, per això, 2010-2011. Ara ens trobem en el moment de fer un altre salt, no? Es va fer un salt molt important el 2011-2012 amb el tema de la Torre de 8. Ara hem pogut consolidar castells de 8, de 8 i mig, Torre de 8, 5 de 8, 4 de 8. Doncs ara toca fer un salt, sobretot social, perquè ens ajudarà a portar castells més grans, i és el que estem. I el juguem amb molt avantatge, correcte, perquè hi ha molta feina feta. Hem après molt, hem tingut molt... O sigui, hem sabut aprofitar l'embranzida que es va fer aquell 2011, 2012, 2010, i això s'ha anat continuant, no? Totes les juntes que hi ha hagut, tant tècnica com directiva, han sigut continuistes. O sigui, teníem les coses clares, tenim uns equips que hi confiem molt i que treballem molt, i hem sabut ajuntar gent que estava en equips anteriors i que ha continuat en juntes, també han sabut entrar gent nova que t'ha portat idees noves i ganes de treballar noves, i això és el que hem de seguir, aquest projecte, i créixer molt socialment. Sí, perquè l'any passat va haver-hi un flux important de massa social a la colla. Sí. Llavors, entenc que la idea és que, cares a aquestes temporades que estem començant, és créixer en massa social, tant pel tema de castells per tema social. Sí, suposo que per això hi haurà... En aquest cas, directiva, junta, i
estarà preparant alguna cosa per captar... Junts estem preparant, hi ha dos projectes molt, molt interessants, un és aquest, el tema d'arribar a la fita dels 500 socis, que això t'ha de... Però aquí també hem de posar... I ho hem d'explicar una miqueta bé. El tema dels 500 socis no és només aconseguir 500 socis que siguin castellers, que perfecte, si tots són castellers, però s'ha de firmar. Exacte, exacte. Però a més hem d'intentar aconseguir un volum de socis importants que els podríem dir com a socis, no sé, amics de la colla que t'ajudin a tenir un cert coixí a principi de temporada per arrencar projectes, per arrencar la temporada, i això t'ha de permetre créixer, no? I has d'ajuntar aquestes coses. Sí, és com trencar la idea de que soci només ho és aquell que està al local, sinó soci és tothom qui vulgui ajudar a que això funcioni. No, no cal estar present al local. Poden ser els familiars, poden ser entitats, poden ser altres associacions, poden ser marrecs que ja no venen pel que... No cal que algú que plega es doni... Evidentment, si vol donar-se de baixa, ningú l'obligarà, no?, a mantenir-ho. Això seria com, però si fos... Però d'ampliar la visió, no?, anar molt més enllà, fer-nos conèixer molt més... Fer de marrecs una marca castellera... a la província, bueno, castellera o no castellera, jo crec que hem de com a colla, com hem d'agradar, hem de ser ja agradem molt, hem fet moltes coses la temporada anterior, mediàticament se'ns va veure moltíssim i, poder aquest any no tenim aquelles oportunitats que teníem l'any passat, no? Vam fer el pregó, teníem concurs que sempre tira molta gent, però bueno, hem d'aprofitar aquestes oportunitats també, que no es quedin només en els dos mesos de final de temporada de l'any passat, no? Que ha de seguir aquesta roda. Ara la gent ja ens coneix, ara ja hi som. Què més hem de fer per mantenir-ho? I sobretot, que això també n'hem parlat molt i s'està treballant molt, a nivell de tota aquesta gent que hem aconseguit que creui la porta del local, que arribi aquí i s'ho senti seu, s'ho estimi, fidelitzar la gent, que no es sentin obligats a venir cada dia, però que els hi vingui de gust venir al local, que sentin a gust, que tothom trobi el seu lloc, que tothom trobi la seva manera de participar i que tot el que sumi, jo penso que endavant, benvingut sigui, és cap on hem de mirar. O sigui, tothom pot entrar dintre la colla a fer qualsevol tipus de feina, a part del tema de casteller, no? Però hi ha una pila d'activitats que es poden fer i aquí és on hem d'anar creixent i hem d'arribar a llarg termini, de 2, 3, 4 anys, pensem que hem d'arribar a ser una referència cultural aquí a tota la província. Hem de començar per Guissà, el Girona, que és el que tenim el territori que tenim més pròxim, que és casa nostra, tant un com l'altre, òbviament som de Salt, però tenim alguna relació amb Girona, però hem d'anar expandint i hem d'anar marcant la referència que creiem aquí a la província. Això és important per tant, ho parlem tant, encara Castells com a coneixença de la colla. Crec que va lligadíssim. Va molt lligat. Va lligadíssim. Jo penso que treballar conjuntament i fer créixer aquesta massa serà el que ens farà créixer els castells. Per créixer a l'alt hem de créixer a l'ample, si no és impossible. Després ja, si ara teniu 2 anys de legislatura, quin espereu que sigui el nivell de la colla d'aquí 2 anys quan acabeu la vostra legislatura? Home, doncs penso que 2 anys ens agradaria que va ser una colla d'una consolidada. Això seria fantàstic. Sí, ideal. Però, bueno, el projecte és aquí, s'ha reestructurat tècnica... Ai, perdona. Junta s'ha reestructurat la forma de funcionar, s'han obert unes àrees pensant en com organitzar una colla de nou, perquè jo quan vaig entrar a Junta el 2013 érem 8 o 10 persones, ara tenim una Junta quasi de... No sé, mitja colla. Mitja colla, s'ha d'aixecar d'una manera o altra, no? que és el que hem d'aconseguir, és el que hem d'anar fent. Per tant, s'ha reestructurat la colla, a través de, o s'ha reestructurat la junta directiva per encarar-la a una colla gran, una colla de nou, consolidada i que pugui fer castells grans i que pugui tenir un moviment social important. És que aquesta tècnica, no sé, suposo que... No, és molt en aquest sentit, no és el que estem buscant, és el que ja he comentat, l'estructura aquesta ara de colla de 8,5, que penso que és el que ens toca, perquè els castells de 8,5 ja els fem a casa, ens toca portar-los sovint fora de casa, créixer a nivell d'estructura de junta, buscar l'estructura de colla de nou, perquè per fer el pas als castells de nou hem de tenir estructura de colla de nou i s'està treballant molt per aquí. Com em veig d'aquí 2 anys? Ojalà amb estructura de colla de nou i fent castells de nou, perquè no, evidentment. Això per la colla seria un gran què i com diu el president, el Morató, seria ser la referència al nord de la colla. Després ho acabaries lligant tot, series el referent al nord amb castells que podríem dir que ja quasi ho som ja ara pel nivell de castells tècnicament que fem, però si aconseguim fer aquest salt tant d'estructura com de tècnica, seríem ja, per descomptat, la referència d'aquí dalt, de la zona no tradicional del nord del país. Després, en qüestió tècnica, castells. Aquest any s'ha marcat una fita que és simplement treball, constància i silenci.
Però sempre hi ha aquell punt de que tots, la massa social també entenem que volem, sí, volem veure, volem saber. L'altre dia, aquí assaig, després d'assaig, m'ho comentava, m'ho diu, ets una persona, i dic, ostres, què vol dir? Diu, bueno, crec que és molt important. Evidentment, no venim aquí a fer entrenaments militars, ni hem d'estar malament ni incòmodes, però crec que hi ha moments i moments. Soc un esperçor, bueno, crec que és ara el moment de ser esperçor, no? De fer callar la gent, de marcar el ritme d'assaig. Penso que s'està sortint molt content de l'assaig i algo que des del dia que vaig pensar que tenia ganes de posar-m'hi, tenia ganes de fer-ho, de tirar-ho endavant, vaig creure que el més ideal era la comunicació, el parlar amb la gent, el saber què es respirava, i era algo que estem intentant fer molt, no? Amb tècnica i junta, parlar amb la gent, veure què es respira, com es mou, perquè la colla la movem tots, no només els que estem al capdavant. I parlant d'aquest principi de temporada, d'aquests assajos, la gent ho diu, hòstia, com es nota el silenci i les proves, com millora la qualitat de les proves. És que simplement per això és el que busquem, eh? Entre prova i prova tenim el moment, hi ha la projecció de la pinya, podem estar dispersos, podem parlar, evidentment, venim a fer altres coses que no només són castells, però l'únic que sí que demanem és el moment del castell, és per respecte de tots, per respecte a la pinya, que ens puguem sentir quan realment hi ha algun problema i s'ha de comunicar, quan a tronc s'han de donar indicacions, o per la confiança a la canalla. La canalla, sentir remor a baix, és el pitjor per la seva confiança. I penso que és positiu per tots, són 2 minuts que dura una prova, 3 minuts, 4 minuts, fer aquest moment de silenci, fer-ho bé, perquè et facilita aquella prova, et facilita la feina, et facilita la concentració i no repetir-te. Vull dir, haver d'obrir una pinya perquè hi ha xivarri, ho podem evitar. I penso que és ara el moment que estem començant de marcar una mica aquesta tendència, no? Llavors ja no haurem de ser tan pesats, no haurem de dir tant silenci, silenci, però ara és el moment de fer-ho, com d'educar una mica, no? S'ha de marcar unes pautes de cara a aquests anys. De la manera que es vol treballar. I realment, doncs és el que et dic, parlant amb la gent, sembla que la dinàmica és bona, no? Que sembla que agrada, que hòstia, fem moltes proves, el ritme és bo, la gent no s'avorreix i la qualitat de les proves s'està notant molt. Estem fent, portem un mes assajant i no estem a nivell d'octubre, però no ens queda gaire, eh? Inclús sí, ens han comentat que es cronometren les proves. Sí. Entre prova i prova, saber des del començament de la prova fins al final. Clar, per saber com funciona. Això ja és més a nivell de gestió tècnica. Quan plantegem l'ordre de l'assaig, posem el temps que creiem que necessitem per cada prova. Ara estem cronometrant molt per saber si aquest temps que nosaltres vam proposar una mica al principi, com més a cegues, perquè no ens havíem trobat en acció, si es acorda el que fem amb el que teníem previst. Això és per ajustar, si realment podem fer amb 2 hores o amb 2 hores i mitja, si podem fer 18 proves, si podem arribar a les 20, si n'hem de treure, si n'hem de posar, si ens fa anar més ràpid, més lents, és per tenir una mica, nosaltres, que som nous, i entre tots, sí que hi ha gent que continua d'anys anteriors i així, però per trobar entre nosaltres la connexió, què podem fer per millorar-ho, és una mica això. És el moment de buscar els tempos. Exacte, començàvem una mica cegues, evidentment amb referències dels anys anteriors i de la gent que hi ha sigut, però és per nosaltres coordinar-nos, no? I saber si anem bé, com ho estem fent, si hem de millorar coses. I és el que et dic, o sigui, aquí va l'altre, no? Lligat una mica amb el que deies del silenci, de l'hora de treballar assaig. Crec que es veu que portem molta feina feta de casa, no? Per poder estar aquí i no haver d'estar patint, que l'assaig pugui ser més distès, no haver d'estar suant, d'acabar de muntar coses. Tenim les pinyes fetes, projectades, tenim els troncs penjats, tenim l'ordre d'assaig fet, ho vam dir a l'assemblea, volem un assaig autònom, no? Que tothom pugui saber perfectament què ha de fer en cada moment. Això saber-ho ens permet que aquests moments entre prova i prova, com que tot està tan preparat, puguin ser moments de distensió. És el moment de disbarjo, sí. Perquè no cal anar darrere la gent ni cantar pinyes, ni tot està indicat com ha d'anar, llavors és el moment. Quan arriba la prova, s'ha acabat, tots ja sabem què hem de fer i hem tingut el nostre moment. Anem al que anem, que és el que volem, no? Fer castell. Sí, això també era, o sigui, teníem molt clar en principi, com l'Elena va dir que es presentava, i nosaltres vam dir que seguíem el tema aquest del silenci, perquè també t'ajuda a aprofitar el temps. És a dir, no val la pena un dimarts acabar a les 10:30 o 11 de la nit, perquè estàs perdent el temps entre prova i prova, perquè cantes pinya, perquè xerres, fem una xerra. Ostres, aprofitem el temps, mirem d'acabar puntuals a l'hora que toca, la gent se'n pot anar cap a casa, els nens poden anar cap a casa,
i això et permet guanyar temps. També hem posat en marxa el tema de la biblioteca, els nens el divendres, l'hora aquesta de control dels nens, que no estiguin donant voltes per aquí fora i fent soroll aquí fora, estan controlats a dintre. El dimarts, per aprofitar mitja hora més d'assaig, de que tenia els papes aquí, s'ha habilitat la sala perquè els nens puguin sopar i sortir d'aquí quasi bé amb el pijama posat i el sopar per anar a dormir, i els més grandets que puguin fer els deures a baix a la biblioteca. Bueno, tot això és el que ens ha d'ajudar a agilitzar al màxim els barrios. La secretaria. La secretaria. Tot això ens ha d'ajudar a agilitzar els assajos, aprofitar el temps al màxim i concentrar-nos en el que hem de fer. Sí, és optimitzar una mica els esforços, no gastar energies, perquè sí, tenim molts fronts oberts a l'assaig, l'hora d'assaig és hora d'assaig, evidentment, necessitem els moments de s'han de vendre tiquets, hem d'apuntar llistes, hem de comentar coses, evidentment, sí. No és el que dic, no és un entrenament militar, ja s'ha de ser flexible, també, sí, si tu vols rebre, has de donar, no? Està clar. Però si podem aprofitar el temps que estem aquí al màxim, fem-ho, perquè tots volem resultats, no?, després. És el mateix que ara que comentaves, quan ens hem decidit, el mateix Iruna, que ha sigut nova, com Sebastià, quan és el moment, per exemple, en el cas del president, que diu, vull renovar, vull 2 anys més? Ha sigut complicat o...? No, bueno, hi ha moments, a temporada hi ha molts moments que t'aporten molt d'estrès, hi ha punts molt brutals de tensió, tant tècnica com junta, no? Perquè tens, se t'acosta, ara comences la temporada, has de preparar tot l'arrencament de temporada, tenir tot controlat, és un punt de tensió, després tindràs directivament una mica de tranquil·litat, serà més problema de tècnica, de fer treballar la colla o fent castells i tal, i després tindràs una altra pujada important de cara a Sant Jaume, i després ja sí que passat agost és a pinyó fixa fins al final de temporada, no? La decisió de seguir, jo vaig tenir-la molt clara, quasi des de mitjan temporada. Sí que és cert que a l'octubre haver uns dies de ostres, a veure què fem i què deixem de fer, però sí que tenia clar que tenia ganes de seguir, o teníem ganes de seguir tota la Junta, perquè un projecte de 2 anys penso que és molt curt. Sí. És a dir, el primer any quan entres estàs perdut. Per més que hagi estat donant un cop de mà Junta i tingui gent antiga que te segueix, estàs perdut, has d'aprendre, vas aprenent i et passa l'any volant. I arribes a octubre i dius, ostres, ja, ara ja sé com va i puc començar a marcar, o podem començar a marcar les directrius que volem de cara a l'any que ve. El segon any passa volant, i dius, ostres, i el comences a disfrutar. I realment quan pots marcar o pots implementar del tot el projecte que tens pensat és el tercer any. Clar, un mandat de 4 anys crec que està bé, més de 4 anys segur que no serà, perquè... És cremar cartutxos. Sí, ja ens està tornant una novetat. Vull dir, sí, sempre ho he dit, més de 4 anys, perquè penso que no és bo ni per mi personalment, ni per la Junta, ni per la colla, d'entrar gent nova que tiri endavant. S'ha de renovar, és important. No vol dir oblidar-se de tot. Òbviament que no, clar, jo seguiré a disposició de la Junta que hi hagi, potser seguiré dintre la Junta, no ho sé, ja ho veurem, però sí que és important renovar. No crear dependència. Exacte, jo crec que estar aquí 10 o 12 anys és un error, seria perjudicar-nos a la colla mateixa, per tant, ha d'entrar gent nova, de mica en mica, que es faci... Noves idees. Exacte, noves idees, feia fresc. És el mateix que en Sebastià repetia, Iruna és nova, hi ha hagut un moment, un punt, suposo que has fet un canvi o un pensament de dir m'atiro la colla a les esquenes, ja sabem el que comporta la feina de cap de colla, tot i que el gran equip que puguis tenir enrere sempre és la persona que tothom veu. Llavors, quan és el moment aquell de dir bé, m'hi poso i tiro això endavant? Un moment d'un dia despertar-me i dir, no l'he tingut. Passa que sí, i a mi això em ve de 6 anys enrere, quan en Sergi va començar, que estava a l'equip de Canalla. Sí que hem fet aquests últims anys, no?, molt amb en Sergi i l'Aram, molt de la mà, amb moltes decisions, de manera de treballar, i ja vam crear molt una sintonia que veiem que, ostres, així anàvem molt bé treballant així, no?, que s'estava evolucionant, que la colla creixia, i de fet és el camí que s'ha seguit. Ja amb vistes del que em podia venir anys després, portava 2 anys fora la tècnica, estava involucrada als assajos de pilars, escola, no em volia desvincular del tot. L'Aram ha tingut la meva ajuda sempre que l'ha necessitat, m'ha demanat consell, ens hem entès sempre, vull dir, no, mai he estat desvinculada al 100%, com aquell qui diu, però sí que necessitava aire, perquè ja quan l'Aram s'hi va posar em veia que hi anava darrere. Evidentment, ja aquest any em vaig emmerdar perquè he començat a fer un màster, la feina, sempre et falta temps per fer les coses, però en tenia tantes ganes que penso que és el principal. A vegades les ganes supleixen ganes... aquella carència de temps. Bueno, i perquè veus com va la colla i veus com que és superil·lusionador, no? I si ja feia anys que veies que
era l'evolució, no? Que ens havíem anat bé les coses, que ens enteníem, que el projecte... Hòstia, hem tingut molts dies amb l'Aram i en Sergi de trobar-nos parlant i a vegades poder a les 5 del matí que dius ja les coses, no? Ja no són tan clares. I dels tres dir, hòstia, joder, és que va bé, saps? La cosa és la sinergia que buscàvem, és estar tirant. Per i no dic que ho haguem fet nosaltres tres, no, perquè hi ha hagut moltíssima gent el projecte de vida 2010-2011 són 6-8 anys sí, que, però que nosaltres sempre ho hem dit, no? Que anàvem com molt de la mà, ens hem aconsellat molt sempre amb tot i quan ens han necessitat agafar aire, hem agafat aire i amb, o sigui, amb la gent que ara tinc al costat, de fet, no? A la tècnica, quan els hi proposava els deia, hòstia, mira, és que tinc aquesta idea. Amb en Malta, per exemple, va ser un dia i li vaig parlar, no?, l'any que ve, això, mitjans de temporada, i en Malta li vaig dir, tu, sàpigues que si a mi poso tu, vens al darrere amb mi. I ja va fer un, hòstia, s'ho va començar a pensar. I m'ha donat molta energia que amb tota la gent que jo volia confiar, de seguida va ser un sí, saps? Un, hòstia, anem-hi. Sí, i no, això... no aquell plus de tranquil·litat que, bueno, tranquil·litat de veure que és... Encara il·lusiona més, sí, encara il·lusiona més. De veure que realment i, hi creuen. De dir-me moments de, hòstia, en Sebastià, em diu, mai meu, que et veig molt accelerada, no? Clar, doncs portava 2 anys descansant, tinc una energia que em desborden, tinc moltes ganes, i és que la colla il·lusiona, ara sí, mateix, és superil·lusionador. Això és el que dèiem, que és important descansar, perquè apreta, o sigui, apreta. És un sacrifici que el fas amb molt de gust, però costa molt estar davant 2, 3, 4 anys, acabes cansat. Sí, també suposo que el fet del nivell de la colla òbviament, fa molt. No és el mateix estirar una colla de 7 que una colla de 8 o una colla de 9. I pensant ja en ser colla de 9, clar. Estem en 8 i mig pensant ser en colla de 9. Clar, per tant, és important que hi hagi aquests relleus en tant en tant, que òbviament, tant els de tècnica com els de junta, quan deixes d'estar-hi, no dius, passo i m'hi desapareixo, no, seguiràs estant aquí i vulguis no estar implicat perquè, noi, si ho veiem un cop demà... Sí, potser fas una passa més aplicada per agafar aire, per oxigenar... Jo ara mateix, de l'any passat, que l'Aram, per exemple, estava al 100% i ara desconnectat, ja no està tècnica, per motius laborals, per motius que sí, nosaltres encara comptem amb ell. Correcte. I a l'hora de cantar per Castells, per exemple, encara em canta. Confiem en ell i ha sigut la veu dels Castells durant moltíssims anys, no vol dir que ho hagi de ser eternament, és el que diem. Ha de renovar de mica en mica, entre gent nova i deies noves, correcte. Però no vol dir que perquè no estigui tècnica, no, vull dir, la colla és cosa de tots, correcte, ho fem tots. I tothom pot participar a la seva manera, el que sigui, sense estar implicat al 200%. Si és oportú per fer allò ara, considerem que és oportú, la gent confia en ell perquè ho faci i ell ho vol fer, per què no? O sigui, és que és cosa de tots, no és una persona que estigui al capdavant i ho tiri. Evidentment, em tocarà anar a més llocs i ser-hi sempre i no fallar. I amb tècnica junta ho hem dit en tots els moments. Nosaltres tirem del carro, estem al davant, no fallem nosaltres, siguem-hi sempre, donem exemple. No? Hem de marcar el camí que la gent ens segueixi. Correcte, però és algo que hem de fer entre tots, no, nosaltres sols no fem res. Després parlaves d'una reestructuració de junta. Novetats, quines novetats heu fet aquest any, tant a part, diguéssim, directiva com a tècnica, perquè sabem que hi ha hagut novetats i què voleu aportar amb aquest... Bé, bàsicament, des de junta directiva s'han creat 5 grans àrees, no? I 5 grans responsables, i a partir d'aquí treballar cadascú la seva àrea i coordinats. És a dir, el que hem d'evitar és que el temps no sigui productiu. Què ens havia passat aquests últims anys? Feies una pila de reunions, potser veies un cop cada 15 dies i a vegades venies a la reunió aquí, estaves 2 hores aquí i dius, bueno, però què has decidit? Vam estar parlant de temes sense gaire importància. Que no toquen. No, però que es poden discutir, sí, entre el responsable de, no sé què, exacte, dels busos i el responsable dels àpats o el sanitari. No fa falta que tota la junta vingui aquí un dimarts o un dimecres a les 10 de la nit, estar 2 hores aquí per discutir si hem encarregat les ambulàncies. No cal, o sigui, anem a optimitzar els recursos i per això hem distribuït aquestes 5 grans àrees amb 5 responsables i a partir d'aquí la diferència és que la junta en si ha passat de ser de 12 persones que eren sempre a 5 grans responsables, però la junta ha ampliat equips, en grans equips, és a dir, ara poder hi ha 50 persones implicades dintre la junta directiva tranquil·lament i dintre junta tècnica quasi estem parlant mateix. Això també suposo que el que farà és que la gent s'impliqui més amb la colla i se la faci més seva. Exacte. També busques això. Tenir 50 persones treballant per poc que sigui o per poca implicació que hi tinguin, pot tenir 50, és que jo crec que 50 són poques, la reunió que vam fer fa 15 dies, i faltava gent. Hi havia 80 persones tranquil·lament i dius, ostres. Vull dir, poder entrar junta i tècnica, ara mateix tenim 70 persones de la colla involucrades. Això és un nucli molt dur de la colla que partirà endavant la colla per fer-la créixer. I clar, i això et permet arribar a molts més fronts.
És a dir, si som 10 o 12 d'un costat i 10 o 12 d'altre, arribes fins on t'arribes, perquè materialment no tens més temps. I no tens, evidentment. Exacte. I si tens més gent que et pugui arribar a més llocs, ostres, això et fa expandir més, et fa tenir més visibilitat. El poc temps que tens sempre el pots aprofitar més. I l'aprofites més bé, correcte. I en quant a tècnica també hi ha algunes novetats. Sí. La dinàmica és molt la mateixa. L'únic que hem intentat, i crec que és el camí que s'anava marcant, és això, és optimitzar sobretot el temps de l'assaig. O sigui, per exemple, els dimarts, per exemple, ara acabem a les 10, no? Era com acabar a les 10 i mitja, què fèiem aquella mitja hora, no? Ens cremàvem. Seguir una mica el ritme del que demana. El ritme ja anava per aquí. Igual com amb el tema assajos, sobretot a nivell de pinyes, la projecció de les pinyes, ja ens estàvem digitalitzant, diguéssim, amb l'entrada del Google, amb tot això. Sí, sí, exacte, les pinyes passades per Telegram. Si tot això va rodant, la gent ha sigut com 2 anys d'un procés d'adaptació, ara està fent la seva explosió, no? I estem provant. I és el que ho hem dit a cada assaig, hi ha coses que poder no l'hem clavat i poder no van bé així, hòstia, digueu-nos-ho i ho millorarem. Si les ganes són per millorar, sí. I per créixer i per avançar. Creiem que ja hem millorat molt a nivell d'assaig projectant les pinyes. La coordinació de moment és bona, evidentment hi ha fallos, segur. Nosaltres també ens hem donat el nostre temps d'adaptació i de marge de veure les coses. I a més, a nivell de formació d'assajos a escola, no s'ha fet aquesta mitja hora d'abans. Evidentment, no esperem que des del dia zero tinguem el local ple de gent a l'hora d'escola, ni volem apretar perquè la gent estigui aquí a l'escola. O sigui, hem de ser-hi, els assajos forts, és quan volem gent, és quan fem proves grans. Però tothom qui tingui ganes de provar, ara, a dia d'avui, o t'estrenes en un folre, com aquell qui diu, o sigui, els segons laterals no els podem pujar cada dia aquí, doncs vine a l'escola, no?, i podràs anar pujant en un folre. Aquella de... Si tenim ganes de portar torres de 8 fora de casa quan la comencem a fer, podrem anar fent, com més fem, més rotacions podrem fer dalt al folre. I no pot ser que algú es trobi un dia, pum, de cop allà dalt, sense haver-ho provat. Doncs, ostres, vine a l'escola, o a nivell de tronc, o en canalla ja tenen el seu assaig, que és més com sempre, no? Però a nivell de tronc, per exemple, també, a dia d'avui, si t'estrenes, quasi que t'estrenes en un castell de 8, no? Llavors, hòstia, està molt bé poder venir a l'escola perquè tens l'oportunitat aquesta de començar... I és una gran estrena en un castell de 8. Clar, per això t'ho dic. Ja estem parlant d'un nivell... I a vegades, en un assaig general, no tens aquesta oportunitat de començar... Saps? Sí. L'escola és com l'oportunitat que la gent es formi des de més avall, no directament amb castells de 8, doncs amb castells de 5, amb castells de 6, a les barres, fent mitjos folres... És l'oportunitat de començar a entrar, perquè el nivell a l'assaig general és molt alt, és molt gran, i si realment vols començar a introduir aquestes proves a folres o a troncs o a pinyes a posicions importants, has de tenir aquesta ambició de, hòstia, vinc a l'escola, provo, què... Com em veig, no? Perquè si no, el dia de la veritat, diguéssim, que et tocaràs tant una prova, potser no podràs donar tant el 100% perquè, hòstia, t'hi trobaràs de cop, saps? I és una mica obrir les portes a la gent de, tu, tenim aquesta mitja hora, i a part que per l'assaig de canalla és brutal tenir activitat, i també ens permet, que és algo que de moment estem fent molt, i espero que ho mantinguem, i és de començar molt puntuals. Comencem com a molt a les 8 i 3 i 4, i això està cronometrat. Sí, no, la gent ja es comença a fer la idea d'aquest nou horari. Sí, i com que has fet l'escola, ja tenia gent abans de l'hora de començar l'assaig, no? I la gent arriba i poder arribes a les 9 i 5 i penses, hòstia, sí que arribo tard, no? I són les 9 i 5. Però sí, la idea és aquesta, que sentis que arribes tard, que a les 9 et volem enfeixat perquè a les 9 comença l'assaig. Així a les 11 i mitja ja haurem acabat i tots podrem anar a sopar. Bueno, no sé, un desig que ara aquesta nova temporada... Desig? Parlem de directiva, ja parlem de endèmica. No, el desig ja està clar, és el que dèiem al principi, sentar les bases molt, molt clares i tenir molt clar el projecte i poder ser colla gran, colla de nou. Aquest és el desig més gran o més clar que tenim, no? De cares a consolidar el projecte i a tirar endavant. Irona, la patata calenta. Sí. No, per mi és molt clar i crec que tots tenim l'espineta del castell de nou. Evidentment, busquem el castell de nou i no cal enganyar-nos, ho veiem a tots els assajos, no? Però és el que he dit, la base comença per treure castells. Crec que ens farà molt més feliços fer un juny portant castells de 8 i mig, actuant amb colles com Mataró o com Sants, Nens del Vendrell, que ens volen per actuar amb ells, que ja ens estan picant la porta, perquè ens van com una colla gran. És un canvi important que hi ha hagut aquest any. Per primera vegada, a l'hora de fer el calendari, no era mai res anar darrere de les colles, sinó que venien i venien a buscar-nos. I que aquestes colles comencin a picar a la nostra porta i ens diguin, us volem a la nostra diada perquè teniu el nivell per ser i perquè esteu demostrant molt,
crec que hem de rendir nosaltres, no? I a l'hora de plantar-nos allà, plantar-nos amb els nostres màxims, que ara mateix assequibles són els castells de 8,5, que portem fent ja fa 2 anys o 3, que la dinàmica és una mica aquesta. I sobretot, que també ho hem dit des del dia zero, que es parli de nosaltres pel que hem fet, veuen no pel que plaça, volem fer. Correcte. No? És important, no? És important per farem, ara... farem, doncs un cop haguem fet el 3 de 9, que ja, sortim ja, ja, totes les portades. Però no ens venguem abans d'hora. És aquí on hem de fer la feina. Un punt de pressió que potser... no busquem, no busquem. El 3 de 9, vull dir, ja arribarà. Si l'assagem, com ho estem fent, que és brutal les proves que estem fent, si els assajos van com estan anant, és que no en tinc cap dubte que arribarà aquest castell, perquè som gent, estem treballant bé, s'està fent escola... La dinàmica és boníssima, no en tinc cap dubte que si seguim així arribarà. Però no ens precipitem, no tenim cap pressa, sabem que ho podem fer, l'any passat hi vam arribar, per desgràcia les coses a plaça, per les circumstàncies que fossin, no es va assolir el castell, però la feina hi era, tenim molta feina feta, feina que s'està continuant i s'està veient, no cal enganyar-nos, s'està veient, però no ens precipitem, centrem-nos en el que hem de fer, treballem, portem castells de 8,5 fora i tot arriba. L'important és que ho diu ella, que no ens passi com fa, si no recordo malament, 3 anys o 4, que vam anar a Reus un dissabte i vam tenir feina a fer castells de 7, ostres. Per més que sigui un dissabte, anar a Reus... És aquí on hem de demostrar. Aquí hem de demostrar que hem crescut que i que som gent i que podem portar castells de 8 a fora. Poder no podes portar la de 8 a fora, però sí que t'has de plantejar anar a portar un 3, un 4, un 5... L'any passat va ser a Sant Antoni, que vam portar el 5 de 8. A Poble Sec. Això va ser un pas molt important davant. Això és brutal. I la colla va sortir d'enllaç per una onada... Nosaltres i les colles que teníem al voltant van dir... Ara sí que amb Segals, que tinc molta confiança en molta gent de conèixer-nos, ara sí que us veiem una colla gran, I sortir a concurs amb 3 castells de 8. A concurs va haver-hi una altra història, jo puc parlar perquè estava allà a dintre i la tècnica, suposo que en aquell moment, ara no hi ha cap de la tècnica, però sí que és veritat que no m'agradaria estar amb la seva pell. Complicat, va ser un concurs brutal, sí, per Marrecs, va ser brutal. Sí, sí, sí. Però va haver-hi molta pressió mediàtica amb el 3 de 9. Sí. No tant per la colla, que jo crec que va haver-hi un moment... Teníem clar el que hi havia. Van fer els 3 castells, els van descarregar la primera, van quedar contents, sinó com la pressió que va haver-hi des de l'externa. Bueno, aquesta gent tampoc està aquí el dia a dia, sabíem que el teníem encara un puntet verdet a concurs, era precipitat. Jo personalment crec que la decisió va ser super encertada, sí, sí. Vam tornar feliços, amb les ganes de fer-ho aquí a Sant Narcís, que és el nostre lloc... I per molt bé que ens hagués anat al concurs, no calia tirar-se de la moto. Sí, hem sigut sempre una colla prudent, que hem tirat el que hem tingut. No hem d'anar ara, per més grans que vulguem ser, penso que no, o pensem que no hem d'anar a buscar coses que no tenim. No val la pena anar a jugar-te-la, tirar el 3 de 9 al concurs. I hipotecar-te al final de temporada. Has fet una actuació brutal, que tinguis una caiguda, que et lesiones i t'hipotequis Sant Narcís, que el tenies al cap de 15 dies. També suposo que va ser aquell punt de concurs que va fer que Plaça del Vi estigués plena, perquè ha sigut l'any que crec jo que més hi ha hagut. Per part de Canal Marrec volíem fer un desplegament, però ens va venir la competència els companys, diguem-ne els companys, no? I clar, ens van fer un desplegament que per nosaltres, per Canal Marrec, no arribàvem, no? Però és brutal que la xarxa ja vulgui estar allà, també, saps? Hòstia, és una gran diada. Això, la visibilitat del pregó, tot això és el que hem d'aprofitar per seguir creixent i que tenir més visibilitat i que ens aporti més gent a dintre la colla i poder arribar al que estem dient a tota hora, d'arribar a la colla de nou. I això, a nivell de castells, el que busquem també una mica és, això ho veurem a l'assaig, que la gent ens demani, que els castells demanin més, que poder a vegades ens avorrim fent una prova o perquè el castell en si ens demani que vol anar més amunt. Saps? No forçar les proves a fer-les més amunt perquè toca, sinó que ens avorrim de fer-les perquè quan fem el següent pas, de passar-hi l'enxaneta o de posar un pis més al 3 de 9 o de posar-hi dos a la torre de 8, sigui perquè estem avorrits de fer... Pis més al 3 de 9. No, vull dir que ara la prova estem posant quants i ja fa dies que ens demana que hi podem posar quins, però que ens ho demani més. Que estiguem avorrits de posar-hi quarts perquè el dia que hi posem quins no sigui posem quins, sinó que posem quins. Perquè tot això psicològicament ens guanyarà molt. És el que venim a parlar sempre quan diguem que els castells moltes vegades els aporta la colla. Correcte. La tècnica és la colla que demana aquell. Ho hem de veure claríssim. Tècnica i junta ha de tirar per marcar un camí, però el que ha de demanar el més, el plus de més, és la colla que ha de posar-li el coll. Bueno, Sebastià Morató, Irona Rigau, gràcies per estar avui a Suc de Pinyes. A vosaltres. Merci a vosaltres. Nosaltres donant les gràcies a tots els companys de Canal Marrec que estan sempre darrere les càmeres fent una gran feina, com és en Lluc, en Pau Galla, hi ha en Rusto,
en Raül, en Bigotis i d'algun company més que avui no ha estat, com els xerraires, la gent que ho porta a Twitter. Comentar-vos que ens podeu seguir a Facebook i a Twitter, @canalmarrec, @marrecs. Estem a Instagram, tenim una àmplia xarxa. Donar les gràcies també a les col·laboracions que tenim, nostres patrocinadors, que és CUP Telecomunicacions i Ginser, que ens ajuda amb el tècnic, i els col·laboradors, Xerigots, Grans Formatges i Grans Vins, Construccions Congost, de Santa Cristina d'Aro, i en JR Disseny, que és el que JR ens dissenya tot el que són cartells, pancartes i de més. Moltes gràcies i fins a la propera. Thank you.